Avui és un dia molt important pel Centre d'Atenció Primària de Vilablareig. Estrenen un nou aparell. És aquest ecògraf una eina d'exploració amb el que els professionals sanitaris podran prendre decisions en el procés d'avaluació diagnòstica i terapèutica del pacient. Un dels problemes que tenim nosaltres és que el metge d'atenció primària és com la porta, bueno, no és com, és la porta d'entrada al sistema i per tant, tens moltes incerteses que el fet de disposar d'una tècnica que t'ajudi, no, a elaborar diagnòstics més precisos, doncs s'evita moltes, diguéssim, molt millor desplaçaments innecessaris o proves innecessàries o coses que igual es poden enfocar molt millor des d'aquí i orientar-les millor. Disposar d'aquest ecògraf al consultori local suposa un benefici important pels ciutadans de Vilablareig, evitant que es desplacin al cap de sal o als hospitals per fer-se les proves. Inclús ens permet fer aquesta tècnica, si convé, inclús en els domicilis de les persones que són més fràgils i no es poden desplaçar. És un aparell que és portàtil, es pot desmuntar fàcilment i portar-lo, i per tant acostar la tecnologia que ens ajuda a prendre decisions a les persones és una cosa que evidentment augmenta la qualitat de l'assistència que podem donar. L'ecògraf en realitat s'utilitza per tot, es pot utilitzar per tot. S'utilitza per diguéssim, patologia abdominal, no? Tot el que és estudi de vísceres i de més. Es pot utilitzar per estudiar tot el que són articulacions, ossos, no? Osteomuscular. També serveix per les vies urinàries, pel tiroides, per l'estudi de les parts toves. La seva aplicació és enorme. L'aparell d'ecografies arriba fruit d'un conveni que es va signar entre l'Ajuntament de Vilablareig i el Departament de Salut després que el doctor Quesada expressés l'interès en disposar de l'ecògraf. Jo crec, i així ho compartim amb el doctor Quesada, serà un abans i un després del nostre dispensari municipal. Un pas important en la qualitat d'aquesta assistència a peu de carrer del sistema de salut del nostre país, i que nosaltres com a Ajuntament no podem fer més que estar molt contents de poder-hi contribuir. Val a dir que l'Ajuntament de Vilablareig ja ha invertit al voltant de 17.000 euros per a dotar el consultori municipal d'un ecògraf.